nostre fa. El vídeo ha estat interessant i l'any que ve m'apuntaré un altre cop al protagonista. Hem visitat el Museu de Pau Casals. Està molt bé. Estem a la platja de Sant Salvador del Vendrell i amb aquest solet s'està molt bé. Us convidem l'any que ve a que us apunteu al protagonista jove. A més de llegir 4 llibres molt bons sobre la literatura catalana, ens han portat aquí a la platja, que és la millor d'aquests 3 últims anys. Ha estat tothom a l'aigua, banyant-se superbé, supercòmode, prenent el sol estem aquí darrere, i hem anat a veure un museu sobre Pau Casals, bastant interessant, i hem deixat la nostra petjada en una llibreta. Us recomano a tots que vingueu aquí i us ho passareu bastant bé.